Amb aquests acords de les cosines, Manel donava el tret de sortida a la 16a edició del Festival de Cap-roig. El grup barceloní inaugurava el festival amb les entrades exhaurides, mostrant el seu nou folk electrònic del quart treball Jo competeixo, gravat per primera vegada amb un productor musical extern. No n'hem escoltat cap en directe, és el primer. Tenim el CD a casa i l'escoltem, però en directe encara no. Per tant, amb ganes de que estigui bé. A més, aquest lloc és fantàstic, no? És diferent, no? Necessita més temps de sentir-lo més vegades perquè t'acabi agradant, però sí, ens agrada, igualment. A més, és un canvi important, a més és agraït també perquè també això demostra que el grup també té ganes de millorar i d'anar fent coses diferents i això també és important per a un grup que vol tirar endavant i seguir amb la mateixa una mica la línia, però trencant una miqueta els esquemes també. Home, passant-nos-ho molt bé i veure un altre tipus de concert, no? Que estem acostumats a... Manel toca a molts llocs, no? I aquest jo crec que és diferent dels que normalment vaig a veure. La carretera de Manresa a Berga. El quartet, que repetia aquesta experiència per tercera vegada, no es va deixar per tocar cap cançó del nou disc. Tampoc hi van faltar alguns dels seus grans èxits. Durant tot el concert, enmig de la foscor, s'anaven descobrint rostres somrient, cantant, aplaudint i ballant. Amb Boomerang o Ai Dolors, el públic es trobava dempeus cantant a l'unisson. Força bé. Força bé. Molt bé. Diferent dels altres. Sí. Molt més desmelenats, diguem. Ens ha agradat molt. Ens ha sorprès, però ens ha agradat molt. Ha millorat molt i realment m'ho he passat molt bé i la lletra magnífica. Ha estat interessant, a mi m'ha agradat molt. Noves cançons, nou disc, i a més m'ha sorprès perquè ja no n'ha tocat cap del primer disc. M'ha sorprès, esperava un del primer disc i ja no n'ha tocat cap. A mi m'ha agradat. Amb crits de no n'hi ha prou, Manel acabava finalment amb Sabotatge, un concert on els ritmes electrònics van ser els protagonistes, deixant de banda aquell quartet dels ukeleles i la senzillesa del folk.